Vols que l'equip organitzador del teu Edcamp estigui cohesionat i això faci que tot l'Edcamp funcioni com cal? Doncs és ben senzill. Només has de trobar gent que comparteixi passió per l'educació, que tingui ganes de transformar, de compartir allò que tots fem per anar fent un petit pas endavant i anar creant aquesta educació en què tots creiem. És molt fàcil, busca gent al teu voltant, quan més diversa millor. Pensaràs, a l'escola tinc amics, però no cal que ens tanquem al torn de l'escola, podem anar a preguntar a la gent de l'esplai, podem trobar gent del casal que del costat de l'escola. Quan més divers, més ric, no? Així, la diversitat ens ajudarà a construir un equip que té visions molt diferents de l'educació i tots junts podrem anar transformant aquesta educació en un sentit ben ampli. Així doncs, ja tens totes les claus per crear el teu equip organitzador cohesionat i fer que un Edcamp funcioni com cal. Recorda, propòsit, diversitat i passió compartida. Ànims!